Has estat tu? No. Segur? Si no em creus tu, qui ho farà? No ets més que una nena petita. Deixa. Per què? Perquè ets el seu millor amic. Coses. Pero eso es cómo se hizo la película. Em creus tu, qui ho farà? No facis riure, que si no es mou la càmera. Tu, gilipolles.